Benvinguts a tots. Gràcies pel reconeixement, tot i que penso que la que he de donar les gràcies sóc jo. A tots els que durant aquests 10 anys heu estat participant als grups de treball, perquè bueno, he après moltíssim de tots vosaltres, m'ho he passat molt bé i bueno, jo us tinc que agrair moltíssim la vostra generositat amb mi i amb el col·lectiu. Malgrat tot el que ha dit el Jesús, jo no explicaré masses coses. Jo he vingut avui a aquesta jornada una mica a despedir-me com moderadora, seguiré a la comunitat, seguiré recolzant a les noves moderadores i a presentar-vos a la Janina i a la Raquel, dues persones joves amb moltes ganes, molt implicades i amb moltes ganes d'innovar i de canviar coses. Jo penso que sortiu guanyant, dos per un, i aquí us les deixo. Espero que els hi feu la mateixa acollida que a mi i que respongueu amb elles igual que heu respost amb mi, perquè bueno, penso que són els primers 10 anys i possiblement els següents 10 que, els que segueixen seran millors que aquests, o sigui que endavant i aquí estem tots. Gràcies per tot. Bueno, Susana, donar-te les gràcies. Primer per engrescar-nos a participar a la COP ara fa un parell d'anys, a la Raquel i a mi, però també a tothom que has engrescat per participar a la COP i sobretot per il·lusionar i per mantenir la motivació de les persones que participen en el grup. També agrair-te, no, de tota la feina feta aquest temps. Sabem que has tingut molta insistència, molta paciència, però també molta il·lusió perquè hi hagués una comunitat de pràctiques d'educadors socials, no? I això, fer-ho, mantenir-ho durant 10 anys, doncs es diu ràpid, però no és fàcil. Avui, bueno, avui nosaltres celebrem d'alguna manera les novenes jornades d'educadors socials a centres, però també els 10 anys de la comunitat de pràctiques. Dir-vos que la comunitat de pràctiques, que segurament molts de vosaltres ja sabeu el que és l'espai que tenim les educadores i els educadors de centres on podem compartir experiències, compartir coneixement i també generar-lo a nivell de nous projectes i de noves sinergies de treball. Nosaltres us volem convidar a participar, a tots els, ja hi ha molts educadors que participen, però la comunitat està oberta a tothom. Ara fa pocs dies amb la Raquel us vam enviar un mail demanant també, no, la vostra col·laboració, perquè cada any anem portant a terme algun projecte. Vull dir que us engresquem a que participeu. I després, explico breument com farem les jornades. Hi haurà una primera part de les jornades que presentarem el projecte que es portarà a terme aquest any des de la comunitat de pràctiques, que per això tenim la ponència dels convidats. Després hi haurà un descans i una segona part on es presentaran les 8 bones pràctiques, és a dir, 8 experiències que s'estan portant a terme a centres penitenciaris ara. Quan la COP es va plantejar aquesta segona part, va sortir de... Ah, no, perdó, m'he equivocat. I després hi haurà una petita cloenda de les jornades. Que això és una sorpresa, ja us ho explicarem. Bueno, bon dia. Jo parlaré d'aquesta primera part, que és la ponència de la Sofia i el Jordi. Potser ens queda una mica més clar tot això que hem parlat durant aquest temps de l'excavació permanent. L'excavació permanent pretén ser una nova metodologia de treball que es pot aplicar a diferents programes de tractament, a diferents activitats dels centres, i jo crec que amb la seva presentació entendrem una mica per on van les coses i com ho podem aplicar, no? És una metodologia dinàmica, supernova per nosaltres segurament, i la primera experiència en principi es portarà a terme a Lledoners, amb una formació dels educadors de la COP i alguns educadors de Lledoners, per després portar-la a terme també amb els interns. Si voleu pujar, i us presento.